Podies passar... El llibre d'estil per als mitjans audiovisuals en valencià és el fruit de les dues jornades organitzades per l'Acadèmia i dirigides als professionals del sector audiovisual preocupats per la llengua, però sobretot interessats a trobar un model de llengua adequat a les seues produccions. Vull donar les gràcies als autors Carmen Castillo, Francesc Fenollosa, Vicent García Perales, Josep Àngel Mas, Sofia Moltó i Teresa Olmos. Vull donar les gràcies també a la consellera de Cultura, Lola Johnson, i al director general de Radio Televisió Valenciana, José López Jaraba, perquè ells des del primer moment van contemplar aquest projecte amb bons ulls. Desitgem que en la publicació d'aquesta proposta els professionals dels sectors, actors i actrius, presentadors, locutors, dobladors, traductors, lingüistes i redactors, disposen d'unes orientacions lingüístiques que els permetran dur a terme el seu treball seguint uns criteris generals més homogenis. Els autors han tingut en compte, entre d'altres qüestions, una primera proposta d'estàndard oral valencià que fou publicada en 1990 per el doctor Antoni Ferrando pel que fa a fonètica, Lluís Polanco pel que fa a morfosintaxi, Emili Casanova pel que fa a lèxic. S'han tingut també en compte prioritàriament també les propostes que formulà el seu dia el professor Antoni Moyà sobre la llengua dels mitjans de comunicació i la realitzada per el professor Josep Lacreu, tècnic de la casa, sobre el manual d'ús de l'estàndard valencià. Per supost s'ha tingut en compte com a document principal el publicat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua sobre l'estàndard oral valencià l'any 2006. Ha hagut uns criteris en l'elaboració del llibre d'estil. El criteri de que la llengua no és monolítica, sinó variada i heterogènia, que es pretén construir un model de llengua natural i versemblant, policentrisme convergent, amb admissió de les realitzacions que es consideren acceptables, evitar les pronúncies no recomanables, seguir la normativa consolidada, la de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i acostar la llengua oral i l'escrita a la llengua del carrer sense incórrer en incorreccions. És a dir, parlar bé sense que es note. Per posar un exemple, les solucions recomanades en la pronunciació de Joan i Josep són pronunciar-les com a U en lloc de O. Una llicència seria de l'harmonia vocàlica que es produeix en dir piloto en lloc de pilota. O algunes paraules com giner, per exemple. Una solució no recomanable, l'accentuació en prèmit i dir prèmit en lloc de premi, per exemple. S'ha optat per les formes simples dels demostratius. S'ha optat per les fórmules meua, teua, en els possessius. S'ha optat en els numerals per diverses maneres de fer les expressions, per exemple, 11:45, 3 quarts per a les 12, 12 menys quart. En els verbs són preferibles o s'ha preferit les formes actuals de vore i tindre a altres. En daxa, panís, blat de moro s'indica preferència per daxa i panís sobre blat de moro, encara que no s'elimina blat de moro. En ves besada, petó, s'indica la preferència per ves besada i no per petó. Supone un trascendental paso adelante para el grupo Radio Televisión Valenciana, un libro de estilo concebido para ayudarnos en la tarea diaria de informar en la lengua propia de la comunidad valenciana, en nuestra misión de proteger y difundir el valenciano. Un manual destinado a hacer más fácil el trabajo de nuestros periodistas y comunicadores y que viene refrendado por la autoridad indiscutible de la Academia Valenciana de la Lengua. Con el aval de la ABL nos sentimos seguros, tranquilos y legitimados en el correcto uso del valenciano. Lo que hoy se presenta es el fruto de la colaboración entre la ABL y Radio Televisión Valenciana y supone un paso más en un camino que ya ha conocido hitos anteriores y muy exitosos, como el programa Trau la Llengua, que con tanta aceptación por parte del público está sentado en nuestra parrilla. Pero este libro tiene que ser el germen de nuevas publicaciones más específicas, desarrolladas de forma individualizada para Canal Nou y Radio Nou, manuales de estilo que atiendan a las peculiaridades
de su vocabulario y den soluciones a nuestros profesionales en el ejercicio diario de su misión de informar. I deberes que crec que avui tots els que entenem el valencià com algo, com molt més que una llengua, perquè això és molt més que una llengua i així ho entenem, és el patrimoni del nostre poble, avui sabem que tenim un pas més en aquest treball que cada dia tots fem i compartim. Estic segura que aquesta publicació se convertirà, ja ho és, però se convertirà en una referència orientativa que ens ajudi a resoldre dubtes i que ens marqui unes directrius per a utilitzar el valencià, la nostra llengua, en aquest cas la comunicació pública, i per tant això ens ajudarà que sigui cada vegada millor, i això fins ara doncs, mai s'havia fet d'una manera tan pràctica, tan concreta i tan evident com a partir d'avui en aquest llibre d'estil per als mitjans audiovisuals en valencià. Des de la Generalitat estem convençuts de que la promoció i l'ús del valencià és una prioritat per a tots els que estem ací, per a tots nosaltres, ja que ens diu qui som, d'on venim i quines són les nostres senyes d'identitat com a poble. Això ens ho recorda a cada moment. Enguany, des de l'àrea de promoció lingüística, anem a destinar més de 5,2 milions d'euros amb aquest objectiu, el de dissenyar programes per a la promoció i l'ús del valencià, a més de generar accions divulgatives que puguen afavorir l'ensenyament i l'ús social del valencià. Gràcies per deixar-me compartir aquest moment i convidar a tots a que disfrutem d'aquest gran treball, fruit de tots els que han participat en ell, en la seva confecció, de totes les persones que han aportat, que han cregut en ell des del primer moment. Les persones que, reflexionant sobre com utilitzar la nostra llengua de la manera més adequada, pues han estat treballant i continuen fent-ho per la nostra llengua. I això, i crec que tots ho compartim, és treballar per la nostra terra. Per tant, moltíssimes gràcies. Gràcies a tots.